Bueno, pues nada, anem a començar. Bona nit a tots. I el pleno extraordinari convocat era el dia de l'hi. L'ordre del dia. Primer punt, donar compte de l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdits número 3/2015 per a la incorporació de remanents de crèdit. Bé, aquest expedient ja es va donar compte de la Comissió d'Hacienda i es tracta d'aprovar l'expedient de modificació de crèdits número 3/2015 amb les aplicacions que pugen en total 527.789 €. Està l'informe de l'interventor favorable i l'informe del secretari favorable. Concretament les actuacions són edificis i altres construccions edificis municipals 10.259 €, altres noves inversions d'infraestructura i bienes 67.314, altres inversions d'infraestructura i bienes d'energia 111.000, remodelació de parcs i jardins 160.000, obres d'inversió en reposició d'infraestructura de l'operador públic 105.000 i altres inversions en una societat al funcionament dels serveis de recollida, gestió i tractament de residus 72.000. Això correspon a la modificació de crèdits, però correspon a les actuacions que ja s'han fet de l'any passat. És l'aplicació de les actuacions que es van fer l'any passat. Com una intervenció sobre aquest punt, passem a votació. Vots a favor? No, perdó, és donar compte. És donar compte. En segon lloc, en segon punt, donar compte de la liquidació del pressupost del 2015. Bé, la liquidació del pressupost del 2015... Perdó, 2014... hem tingut un remanent de tesoreria de 2.482.706 €. Aquest és el resultat pressupostat, un remanent de tesoreria de 2.482.000 i ja està. Alguna intervenció sobre aquest punt? La paga. És donar compte, sí. Donar compte, sí. I ara passem a l'últim punt, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdits número 4/2015 de crèdits extraordinaris financiats encàrrec al remanent de tesoreria. En relació a aquestes actuacions que es van explicar també en la Comissió d'Hacienda, un import total de 1.118.978 €, que és el remanent de tesoreria per a gastos generals corresponent a l'exercici anterior, i s'aplicaran 108.182 € s'apliquen a l'amortització de préstamos. En aquesta amortització hi ha que dir que quan acabi l'any 2015 l'Ajuntament tindrà endeutament 0. L'aplicació dels pressupostos del 2015 més aquesta amortització, l'Ajuntament extingirà tot el deute que té en entitats financeres i l'endeutament serà 0 per aquest concepte. Després, s'apliquen els remanents a inversions en vies públiques, 315.000 €, que s'aplicaran a asfaltat de camins rurals i vies públiques, especialment en la zona costera. Inversions associades al funcionament del servici i a l'abasteciment domiciliari d'aigua potable. Amb aquesta inversió el que anem és estendre la red de subministrament d'aigua potable a zones en les que no hi ha subministrament d'aigua potable, concretament a la zona de Lleus i de Ferrandet. Després, altres obres d'inversions de reposició associades també al funcionament del servici d'aigua potable, que segurament serà alguna reparació. Després, també actuacions relacionades amb parcs i jardins, on hi ha una de 2.100 €, que és per a l'obra de la glorieta d'Obres Piera, i també la quantitat de 33.880 €, que també s'aplicarà a parcs i jardins a la glorieta d'Obres Piera, per a la zona
de la, de lo que és el cobriment de la glorieta per a events, quan hi ha events tipus paelles o el que sigui, poder cobrir la glorieta. I per últim, la inversió de 292.000 euros, 292.300 per l'aplicació de la modificació pressupostària de les cases de la Puríssima, que desapareixen del pressupost ordinari, i per a financiar-se en lloc del pressupost ordinari de remanents. La justificació que ja s'ha comentat d'aquesta modificació és per a no incomplir la regla del gasto amb motiu d'assumir l'Ajuntament la gestió directa de la piscina. Al assumir la gestió directa de la piscina, necessàriament doncs, tots els gastos de personal i de manteniment de la piscina incrementarien la regla del gasto. L'única solució per a evitar aquest incompliment de la regla del gasto és modificar el pressupost en el sentit de que la partida prevista per a la finalització de les obres de la Casa Puríssima que vagi en aquests remanents i aquesta quantitat que estava prevista per a inversió en el capítol 6 del pressupost ordinari que vagi per a atendre els gastos de la piscina coberta municipal, a fi de no incomplir en ningú cas la regla del gasto que no es pot incomplir. Molt bé, una intervenció sobre aquest punt. Sí, el nostre grup votarà en contra d'aquest punt, no perquè ens agrada, sinó perquè no ens agrada la manera de treballar i com presenten aquesta llista que en aquest punt. Nosaltres no entenem per què ens porten llistes tancades on van convertir-se els diners de Benissa i són incapaços d'intentar consensuar amb l'oposició, de replegar propostes, d'arribar a consensos i triar les millors opcions. Jo sé que li ho hem dit, jo per almenys en aquests 4 anys moltíssimes voltes sé que va continuar sent el primer cas, però ens quedem tranquils. Jo, la veritat és que no estem d'acord amb aquesta manera de treballar. És evident que les votacions les guanya el Partit Popular, les guanya el govern, però perd Benissa, perd el poble i perden els benissers. Nosaltres, en aquesta legislatura, posa exemple dues mocions que hem presentat i s'han aprovat per unanimitat. Una, la necessitat d'un procés de pressupostos participatius per a Benissa, l'altre, un decàleg de transparència i bon govern, doncs d'això es tracta el bon govern, no? De fer una reunió. Ja no li demane que farà la reunió el mateix dia que va fer la roda de premsa i que anunciaria aquestes coses, com a mínim després, sentar-nos. No cal una comissió informativa, una reunió simplement, mira, tenim tant diners per a gastar, en què volem gastar, quines idees tenim, teniu alguna proposta, estic segur que d'un altre ventall segur que hi seran propostes millors, segur que hi ha altres llocs on Benissa pot gastar-se aquests diners. No entenc per què se'ns vol ningú allà, se'ns vol tractar així l'oposició. No tinguem, de tota manera estiguem tranquils, perquè si mai hi ha un canvi de govern, nosaltres, com mínim compromís, no actuarà així. Intentarem arribar a consensos, intentarem que tots els grups municipals puguin fer propostes perquè d'aquesta manera guanya el poble, guanya Benissa i guanyen els benissers. Que serà el nostre important govern. Sí, té la paraula. Nosaltres també, el nostre vot serà en contra, de raons són similars a les que ha exposat el company el senyor Tró. Sí que m'agradaria fer tornar a fer constar, igual que vaig fer constar en la Comissió d'Hisenda Informativa, que trobo a faltar la presència del senyor interventor en aquest tipus de plenos, igual que en les comissions informatives. L'altre dia vam tindre pues, alguns aspectes de tipus tècnic a la comissió, que bueno, la regidora d'Hisenda va intentar aclarir-ho el millor possible, però pense que hi ha qüestions molt tècniques i molt específiques que seria interessant que estigués el senyor interventor present, sobretot per la complexitat que té últimament tot el tema de l'estabilitat pressupostària, regles de gasto, etc. Dit això, doncs, bueno, la nostra raó de votar en contra bàsicament és la mateixa que torna a dir el senyor Tró. Considerem que, independent de que puguem estar d'acord o no en les quantitats o les inversions a les que va destinar-se aquest remanent, considerem que aquest ha sigut un detall per part del seu equip de govern, doncs, fer una consulta a l'oposició, consensuar-les, comentar-nos com a mínim antes de fer-ho públic en premsa i de començar a posar-se les medalles de què van invertir-se per veure si alguns teníem alguna altra idea, alguna altra proposta diferent, i a banda considerem que fer això a través d'un pleno extraordinari era totalment innecessari. Dubte molt que n'hi hagi alguna d'aquestes partides que no es puguen demorar 15 dies fins al proper pleno ordinari i considerem que era totalment innecessari. Jo entenc que l'única justificació possible és que estem a 2 mesos d'eleccions i n'hi ha que cremar els diners el més possible perquè la gent veja doncs, que estan arreglant els parcs, estan arreglant els jardins i hi ha moviment al poble. En tot
entonces por eso pues no votar en contra. ¿Alguna intervenció más? Sí. Parla vostè. Sí. Ja el dimecres passat, quan vam fer la comissió informativa de Gita, vaig estar explicant-li a Maria si podia, Maria Francis, si podia explicar alguna cosa, i diu, l'informe de l'interventor està ben explicat. Està molt ben explicat, però resulta que en el 2014, que acabem d'aprovar la liquidació del pressupost, hem complit la regla del gasto, però és que s'havien pogut gastar 671.000 euros més. O sigui, aquestes partides que aprovem en un crèdit, en una modificació de crèdit, que no hem pogut entrar al pressupost del 2014, que no era de falta, però no estava aplicant. Si algú li està ben tort, l'informe que vos passa, no sé tampoc quina pressa també d'aprovar una comissió informativa extraordinària i en un ple extraordinari. Quan en el pressupost del 2014 s'ha deixat de gastar 6.000 euros. Després, quan van aprovar el pressupost del 2015, també el grup socialista li va dir podríem revisar algunes tasses, alguns impostos. Un exemple és la mesura. No és de recibo que uns paguen més perquè visquen a la zona costanera o fora del casc urbà i altres del casc urbà paguen menys. No són tots igual, perquè uns paguen més basura que altres, quan per exemple l'Àudia no paguen més els de la zona costera que els de la zona del casc urbà. I ho vam plantejar a l'interventor, va dir que faria un informe. Passat 3 mesos i ens tenim igual encara. Entonces, en els ingressos hem vist que sí, que ens han sobrat 1.100.000 euros del pressupost, que una volta fet els ajustos no en podem gastar 1.100.000, salvem en seguida. I una altra de les propostes que li voldria fer és que en el tema de modificació de crèdits, que la setmana que ve torna a haver una altra modificació, un reconeixement d'estat judicial de crèdits de factures del 2014, estem ja quasi a finals de març. Encara hi ha factures del 2014? Sí, ara he vist que algunes són de Jorge, però que no he tingut temps de les dietes de passar les antes, que va la setmana que ve. I factures de telefònica... Sí, quan... No, l'any anterior, però si tenen registre d'entrar el 23, 24 de desembre, 9 de gener, i no es porten fins al dia 25 que van fer la comissió informativa, i en el pleno del març, difícilment aquestes factures pagaran en 60 dies. Entonces, no sabem, jo no sé si és fallo d'algun empleat de l'Ajuntament, de que no han anat a una comissió de govern, però aquesta mateixa es paga de cap. Igual que el de la regla del gasto, que sempre està la regla del gasto, s'ha deixat 6.000 euros per gastar. En el pressupost del 2015, la regla del gasto afecta a lo que s'han gastat en el 2014. Entonces, si s'han deixat de gastar 6.000 euros i només poden pujar perquè puja el PIB, no sé que sigui el 2,5, resulta que deixem de gastar-nos i al final d'any hem de fer modificacions de crèdit i reduir perquè no podem la regla del gasto. Una altra cosa, també ho va dir l'interventor que vinga, l'interventor no ve. I per això anem a banda que creguem que fa falta canviar les tuberies d'aigua de Lleus i Ferrander perquè no estan utilitzant-se. Però s'ha venut fent el 2014 o al principi del 2015. No era un pleno extraordinari que segurament tampoc podran començar a fer les obres antes d'eleccions perquè s'ha d'adjudicar, s'ha de fer moltes coses. Bueno, m'acaba d'intervindre.
entonces anem a votar en contra. Ya lo vamos a votar en contra a la comisión informativa y podemos pues votar en contra. Bueno, una volta escoltades totes les intervencions dels representants de l'oposició, ja ha justificat quin és el motiu de l'urgència de portar aquestes modificacions, que suposo que aquestes obres no començaran, el que diuen vostès, que tenen por que comencen antes de les eleccions, la major part d'elles no començaran fins després de les eleccions. El que li preocupa al govern no és si comencen antes o després de les eleccions, el que li preocupa al govern és que aquestes obres es facin, que són necessàries i es poden fer gràcies al remanent de tesoreria que hem tingut i al resultat de la liquidació del pressupost. Nosaltres així, en el pressupost que fem cada any, intentem ajustar al màxim els ingressos i els gastos, però evidentment és una qüestió que també estem fent un esforç d'estalviar, és a dir, nosaltres no gastem per gastar, nosaltres tots els regidors de l'àrea de govern tenen una instrucció meua que si poden fer estalvi, que facin, és a dir, que porten tots els seus programes avant, però que si poden, en vez de que una cosa costi 8, si pot costar 4, doncs millor, i precisament a vegades el pressupost té aquest resultat i no s'executa al 100% gràcies a l'ahorro i al treball que hem fet els regidors per a que les coses fent tot el que fan en l'àrea de cultura, en l'àrea de la dona, en l'àrea de seguretat, en l'àrea de turisme, totes les àrees estan fent-se moltíssimes coses i hi ha ahorros perquè precisament ells tenen aquesta mesura d'intentar que les coses fent-se el mateix o més costin menys. I per últim, dir que jo crec que la liquidació del pressupost no és per a posar-se disgustats, tot el contrari, jo crec que és un bon resultat pressupostari que l'Ajuntament de Benissa, un dels ajuntaments que afortunadament més sanitzats estan, jo diria que de tota Espanya, amb el pressupost que té, i evidentment, ho dic així, el tema no només de la basura, sinó altres temes referits a impostos, jo crec que en aquest moment podem estar segurs que l'Ajuntament té capacitat econòmica per a reduir els impostos i per a solucionar problemes històrics com el que diu vostè de la basura, que quan jo vaig arribar ací ja estava. No, jo l'explicaré perquè no l'ha arreglat. És a dir, no l'ha arreglat perquè no el podia arreglar. En primer lloc, perquè la tassa de basura ha de finançar el servici i no podia, perquè si es reduïa d'un lloc, tenia que augmentar en un altre. Jo considerava que fos just que la reducció de la tassa en un lloc s'incrementarà en l'altre. Ara, en aquest moment, sense els datos que tenim, afortunadament sí que es podrà produir aquesta reducció i no serà necessari reduir d'un lloc i augmentar d'un altre. I tots podran tindre una reducció de la tassa de basura sense que suposi l'increment ni per als comerços ni per a les viviendes del poble, que era l'única solució que hi havia, perquè havia que financiar el servici. És a dir, vostès diuen, no, anem a reduir de la zona costera i del camp la basura perquè s'equipara del poble i entonces no diuen que per fer això hem d'augmentar la basura que es paga en el poble i jo la veritat perquè hi ha que equilibrar l'ingrés i el gasto d'aquest servici. No m'interrompis, que jo no l'interrompo. Anem a veure. I l'altre tema és el següent, és a dir, o sigui, n'hi ha que tindre en compte que no és el mateix el cost de replegar la basura en un casc urbà consolidat, que és el que li costa a l'Ajuntament la replega de basura de les 5.000 viviendes que n'hi ha en el casc urbà és la meitat del que costa de replegar la basura en les 5.000 viviendes que n'hi ha fora del casc urbà. És a dir, també des del punt de vista relació gasto, relació gasto, eficiència del servei, és a dir, jo sempre ho he dit, o sigui, jo per exemple, i soc el primer que em poso, jo visc en el camp i pague més basura, i jo considero just que jo pague més, perquè d'alguna manera el cost de la basura dels que viuen en el camp i els que viuen a la zona costera és major, perquè costa més, no miré, això no ho dic jo, això ho diuen tots els urbanistes i ho diuen tots els especialistes en la matèria. És a dir, la residència unifamiliar aislar o aislar, com és a la zona costera o en el camp, és molt més major, el cost és molt més major.
En l'àvia, tu vostè dirà, i l'àvia va fer una tuberia i s'obre el grifo, igual d'on obrir el grifo en la fustera que obrir l'ocell. L'àvia va fer la tuberia i a més tenim la sort ben benissa de que tota l'àvia, gràcies a la orografia del terreno, va, per dir-ho de manera, cavallera. És a dir, que tot el mateix cost, obrir el grifo en un grifo de la fustera que en un grifo del poble. Però la basura no. La basura tenen que anar als camions i fer una sèrie de quilòmetres per arreglar-la. No cal que li digui res. Se n'arreplega menys perquè... No, se n'arreplega, perdoni. No se n'arreplega menys, se n'arreplega efectivament menys, però això val més. Perquè se n'arreplega menys. Perquè un camió de la basura per omplir-lo en el poble, en 5 minuts s'omple. I té un cost. Sin embargo, per omplir aquest camió en la zona costera té que fer moltes més hores de personal, moltes més hores de camió, moltes més hores d'imagines, el que suposa replegar la basura en Oltà, o en Pinos, o pujar a Pinos a replegar la basura. Pues la veritat és que per a replegar la basura en Oltà, pues, si tinguérem que repercutir el cost real que costa replegar la basura en Oltà, per posar un exemple, pues serà 10 voltes el que paga aquesta persona de basura, 10 voltes, el que sobre el cost. Que no va tots els dies. No, no, encara que no vagi tots els dies. No va tots els dies. Crec que va 2 voltes a la setmana. 2 voltes a la setmana al Tarn. 2 voltes a la setmana va al Tarn. I entonces, li puc assegurar que pel número de viviendes que han avaltat, el servei de recollida de basura, precisament en aquesta zona, o sigui, poden... Els propietaris que hi ha allà, si tenen que pagar aquest servici, val 3 voltes més que el que costa en el poble, que passa tots els dies. I a més, el servici és permanent, el servici de basura és permanent. O sigui, el camió de la basura passa menys, però el servei de cara als usuaris és permanent perquè tenen allà els contenedors, a més, de reciclar, perquè estan tots els contenedors, s'arreplega tota la basura de totes les fraccions, de cartó, de vidre, en tots els llocs del poble. No hi ha ninguna discriminació. En totes les partides del poble s'arrepleguen totes les fraccions de tota la basura. I la veritat és que jo considero que la meva opinió personal és que des d'un punt de vista ens podem, de cara al futur, unificar la tassa, però des d'un punt de vista de justícia penso que la basura costa la meitat de replegar en el poble que en el camp i en les urbanitzacions. Això ho tinc que dir perquè és així. No ho dic perquè no sigui així, sinó perquè és així. I després d'aquesta intervenció, no he hagut més al·lusions. Salud, salud.